Tenim moltes esperances de que vagi encara millor que el curs passat, perquè el curs passat sí que és veritat que hi va haver un temps de molt de neguit i estava tothom com molt preocupat perquè, bueno, per tot el que tenim a sobre. Nosaltres anem amb molta precaució, totes les escoles estem doncs, bueno, mirant a veure el dia a dia, que és l'important. Les novetats bàsicament són poquetes, però ja estem una mica doncs, acostumats, no? a tot el que implica portar un centre en pandèmia i així. I bueno, la veritat és que tenim moltes ganes i molta il·lusió. Yo tenía muchas ganas de ir al cole porque me aburría muchos días en el casa y quería ver a los amigos y de todo. Estoy muy contenta de volver al cole porque me gusta bastante y aunque me lo pasaba muy bien, pero bueno, y este año la cosa está más centrada con lo del COVID y ya, por ejemplo, no nos tenemos que tomar la temperatura a la entrada y vamos más rápido. L'any passat vam començar fent presencial, quan va començar tot el tema del Covid. Ens van dividir la classe en dos grups. Un grup anava dilluns, dimecres i divendres i l'altre grup anava dimarts i dijous. I aquest any, en canvi, serà tot presencial. En principi, bueno, a classe hem d'estar tots amb la mascareta i també estem dividits en dos grups, o sigui, tota la classe no estem junts. Este año, que son las novedades, es que por fin podemos salir de las clases y hacer todas las actividades que el año pasado no pudimos, como en física y química poder interactuar con los microscopios, etc. Aquest curs l'agafem amb una mica més d'il·lusió que l'any passat, a veure si amb el tema de l'abans de la pandèmia i que tothom està molt més conscienciat del que tenim al voltant, podem centrar-nos més en l'educació, que els alumnes estiguin a gust aprenent i sobretot passar-ho bé i que tothom puguem tenir una oportunitat d'estar bé en el centre, no?